Al tombant del segle XX, l'activitat econòmica es revifa. El 1896, Magí Mollfulleda crea la fàbrica de licor Calisai, que aviat gaudirà de renom mundial. L'edifici, adquirit per l'Ajuntament el 1996, es destinarà a activitats cíviques i culturals. El 1896, el zoòleg Salvador Castelló funda a la seva granja, El Paraíso, la primera escola d'avicultura de l'estat espanyol, que ha format milers d'alumnes d'Espanya i de l'estranger. El rei Alfons XIII l'ha visitat 2 vegades. Amb la vinguda de la Guerra Europea s'expandeix la indústria del gènere de punt. Hi ha més de 8 fàbriques a la vila que exporten a Espanya i a l'estranger. Fruit d'aquest progrés és l'edificació de cases burgeses. I sumptuosos mausoleus al cementiri, amb obres d'escultors de prestigi com Venanci Vallmitjana, Josep Llimona i Frederic Marès. També s'edifiquen habitatges socials. D'altra banda, al 1906, els pares caputxins han creat Joventut Seràfica, que influirà en amplis sectors de la població durant tot el segle XX. El 1922 es comença a construir el port damunt les roques del Portinyol, però uns anys després les obres queden interrompudes amb l'escullera de Llevant a mig fer. El mercat, que tradicionalment tenia lloc enmig de la riera, va ser traslladat a l'actual edifici, construït entre 1925 i 1928. Políticament parlant, Arenys es polaritza en 2 nuclis que polemitzen durament, els monàrquics i la Lliga Regionalista. A partir de 1919, la Lliga guanya totes les eleccions municipals. D'altra banda, les fàbriques van esdevenint progressivament plataformes de lluita social, amb molts afiliats a la CNT i a la FAI. S'intensifiquen les vagues i els incidents de reivindicació laboral. El 1936 esclata la Guerra Civil. En el descontrol dels primers moments es produeixen alguns assassinats i saqueig d'edificis religiosos amb la pèrdua de moltes obres d'art. Es cremen els retaules de l'església i es mutila el retaule major. Durant la guerra es col·lectivitzen les indústries i algunes es reconverteixen en factories bèl·liques. Per això, la vila és castigada amb bombardejos. El 30 de gener de 1939, les tropes franquistes s'apoderen de la població.